Al costat de les tradicions de sempre n'arriben de noves. Vèiem ara els carnallets, però si una cosa s'ha tornat també imprescindible els dies de la castanyada és el terror. A Corró d'Amunt ja fa 13 anys que la companyia Mil Notes fa tremolar milers de persones i aquesta edició hi han afegit una experiència extrema. I per cert, ha tingut tant èxit que han ampliat la convocatòria un dia més. El 6 de novembre també estarà obert. No saben que no se puede luchar contra el mal. Es demasiado poderoso. Váyanse por donde han venido. Terror, por, angoixa, crits, paranoia... La maldició de Bael inclou tots els ingredients de les pel·lícules de por més terribles del cinema. Un recorregut per 10 espais en el que qui gosa entrar no sap ni com ni quan en podrà sortir. Jo la veritat que els felicito perquè la caracterització, la roba, la forma d'actuar ha sigut un 10. La veritat que per mi un 10. Dóna molta por, per exemple, el passadís de la... Bueno, hi ha un passadís que dóna molta por. Les antigues cases de Corró d'Amunt s'han convertit un cop més en un escenari de tenebres amb llums, foc i fum. El túnel d'aquest any, organitzat una vegada més per la companyia Mil Notes, es pot considerar la continuació del passatge del terror de l'any passat, però està basat en un altre tipus de muntatge, amb nous personatges i més sorpreses. Correcte, no podríem dir que és un escape room, però sí que és interactivitat, o sigui, la gent ha de trobar coses per poder seguir continuant, tenen una puntuació aquest any, o sigui que es tracta d'anar passant aquestes proves, no? Aquestes proves de terror i de gaudir juntament amb tota l'ambientació de la maldició de Bael. Una proposta interactiva que pretén atrapar des del minut zero. A més, aquest any la convocatòria inclou els passis extrems, amb més adrenalina i acció. Jo crec que la gent, estem al·lucinant, perquè jo crec que a la gent li agrada molt la canya, molt. O sigui, ens sorprenem nosaltres a dir, però com poden sortir tan contents si els estem matxacant a dintre, no? La gent vol canya, canya i canya i canya. O sigui que molt contents, la veritat que molt contents. El passatge del terror de Corró d'Amunt s'ha convertit en un imprescindible dels amants de la por de la comarca i, de fet, la companyia ha allargat un dia més els passis davant la gran demanda de públic, que va exhaurir les entrades de totes les convocatòries.